A tercera divisió ja ha arrencat la segona volta i ho ha fet amb marcadors espectaculars. Això sí, que no han provocat gaires canvis. El Sant Andreu va guanyar per 2-3 a Vilanova. El Reus n'hi va clavar 4 al Masnou i el Barça B també 4 al Premià. Això sí, va acabar guanyant per la mínima. El Vilanova estava disposat a posar-li les coses molt difícils al líder de tercera i ben aviat. En el minut 8, Valldosera, amb aquesta rematada, avançava els de Santi Palanca. Però a partir d'aquí va començar un recital d'errades de l'àrbitre Medi Jiménez que va acabar canviant el signe del partit. En el minut 13, Eloi Fontanella aconseguia el gol de l'empat, superant un defensa i el porter local, Mario León. La repetició demostra, però, que el de Breda arrenca en posició de clar fora de joc. Un quart d'hora després venia l'1-2 en aquesta acció. Medi Jiménez interpreta com a penal aquesta caiguda de Manolo Lanzarote dins l'àrea del Vilanova i el mateix Lanzarote no va fallar en la transformació. Per acabar d'indignar la parròquia local, Aleix Vall va ser expulsat en el minut 41. Seria l'últim greuge que reclamaria el Vilanova, però això no va impedir la queixa de Santi Palanca al final del partit. No se puede venir con esa predisposición a dar acciones que no son. Siempre que te toca jugar con equipos de renombre y de gente importante dentro de sus juntas directivas, pues te encuentras con muchísimos obstáculos. Parece que siempre los perjudicados son los mismos y los beneficiados somos los de siempre. No estoy un poquito harto ya de que se nos tache, de que nos benefician, de que no sé qué, de que el presidente... O sea, yo creo que es ser muy simples, no? En el segon temps, el Sant Andreu va ampliar distàncies només començar amb aquesta rematada de Marcos Jiménez. Tot i que el partit semblava sentenciat, per uns instants els alumnes obrers van creure en el miracle. David Ávila va fer el 2-3 en el minut 57, en posició, si més no, dubtosa. I 10 minuts després, retornava a la igualtat d'efectius després de l'expulsió d'Eloi Fontanella. El marcador, però, ja no es va moure.